Hola, soc la Lídia Muñoz, alcaldessa de Sant Feliu de Llobregat. Primer de tot, saludar-vos a tots i totes vosaltres i agrair a la Fundació Ernest Lluch per convidar-nos com a ciutat, com a representació institucional de Sant Feliu, a explicar de quina manera hem gestionat la crisi sanitària i ara, un cop aproximadament superada, de quina manera també hem d'afrontar aquesta reconstrucció. A mi m'agradaria explicar-vos aquests dos aspectes. Primer de tot, què és el que hem fet fins a arribar a aquest moment i, en segon terme, de quina manera, a través del Pacte de Ciutat, volem afrontar aquesta reconstrucció social i econòmica a la nostra ciutat. Llavors, per una primera banda, explicar que durant la gestió de la crisi sanitària podem dir que a Sant Feliu ens vam avançar en el tancament d'equipaments, en accions, decisions que venien d'entitats superiors i que aquest fet ens va fer posar-nos molt ràpidament, com tots i com molts i moltes vosaltres, específicament en aquesta gestió de la crisi sanitària. Una crisi que ha evidenciat de manera molt fefaent la manca de recursos del nostre sistema sanitari i també les desigualtats en molts altres nivells. Aquestes desigualtats ara les hem d'afrontar d'una manera molt concreta i també és important que les abordem amb molta força. Durant la crisi nosaltres ja vam aprovar un pla de xoc a nivell social i un pla de xoc a nivell econòmic per fer front a les emergències vinculades a l'emergència sanitària. Per una banda, molt centrat en el tema social, en el tema de l'alimentació, perquè també hem de dir que el paraigües de l'Estat ha estat molt potent des d'un inici, més enllà de les contradiccions en la gestió de la crisi, però a nivell social teníem diferents mecanismes que ens donaven la garantia que en temes d'habitatge no hi havia desnonaments, també en temes de lloguer, en temes de moratòries hipotecàries, tot el tema dels ERTOs, ens donava un paraigües de tranquil·litat a nivell social, ara també amb l'ingrés mínim vital, i a Sant Feliu vam fer molt accent en el treball a l'atenció al dret a l'alimentació de la nostra ciutadania. I per una altra banda, a nivell econòmic, en el pla de xoc econòmic, vam incorporar mesures vinculades sobretot a la no destrucció de llocs de treball. Les clàssiques bases que teníem destinades al foment de l'ocupació les vam modificar per atendre situacions de no destrucció de llocs de treball i que ara aquestes bases estan donant els seus fruits i ja estan en marxa. I en paral·lel, al final d'aquesta crisi sanitària, conforme anàvem desescalant, vam crear el Pacte de Ciutat, vam impulsar des del govern i des de la Junta de Portaveus tot el tema del pacte, tota la construcció del Pacte Social, del Pacte de Ciutat, un pacte que no només incorpora patronal i sindicats, com en altres espais, sinó també el teixit social de la nostra ciutat. I un pacte que hem dividit en tres comissions que estan en marxa, que estan treballant. Per una banda, la Comissió de Revitalització Econòmica, una altra segona comissió de garantia de drets i una tercera d'usos de l'espai públic de transformació de la nostra ciutat. En molts municipis s'han impulsat pactes similars. Jo crec que la virtut o la diferència del nostre és la incorporació d'aquesta tercera pota social i també la vinculació amb la transformació social, la transformació ciutadana de la ciutat que Sant Feliu treballarà durant els propers anys, que té a veure amb el soterrament. Nosaltres també hem d'afrontar aquest soterrament com una oportunitat per transformar la nostra ciutat, fer-la més habitable, més saludable, que és precisament una de les conclusions que aquesta crisi ens ha posat en evidència, que necessitem ciutats més saludables, més habitables, per controlar l'impacte de possibles futures pandèmies. Per últim, explicar també que tots els eixos centrals amb els que nosaltres ens presentàvem a les eleccions, temes de sostenibilitat, temes mediambientals, com afrontem la crisi sanitària, com afrontem la crisi climàtica, temes també vinculats al paper de les dones i al paper de la igualtat a la nostra societat, també es fan més vigents que mai, posar les cures
al centre de l'economia productiva, també fer especial atenció a tots els temes de violència masclista, cosa que aquest episodi també ha posat de manifest, i altres temes vinculats a la transformació urbana de la nostra ciutat tenen més vigència que mai i els haurem d'abordar amb molta força en aquest pacte de ciutat. En principi, aquesta seria una mica les nostres aportacions des de Sant Feliu, així que esperem que siguin de profit i moltes gràcies a totes i a tots per deixar-nos participar.